I d'altra banda, un jove de 22 anys es troba en estat crític després de patir un accident laboral a una embarcació a Mallorca. Els fets han tingut lloc devers les 11:30 del dematí a Port Portals. Per causes que encara es desconeixen, l'home ha caigut a l'aigua, ha hagut de ser rescatat i ja a terra l'ha atès personal sanitari del 061, que, segons han explicat, l'han traslladat a l'Hospital de Son Espases.